Bé, en el segle XXI serà el segle en el que s'acabarà la transformació del camp a la ciutat, les grans migracions. Serà el segle en què s'estabilitzaran les poblacions mundials, en què les ciutats començaran a assumir el seu rol de generadores d'oportunitat i de riquesa, i per tant també de conflicte, i també de desigualtats, i també de necessitats d'actuació. Recentment aquí tot s'ha definit que el futur de les ciutats s'han d'abordar en programes de regeneració urbana, i que tenen aquests programes de regeneració tres característiques. Han de ser inclusius, han de ser sostenibles i han de ser equilibrats, de forma que no generin segregacions zonals. Què ha passat a Catalunya i a Barcelona, en concret? Entre el 1992, ja assentada la democràcia local, autonòmica, estatal, i el 2015, s'han fet intervencions molt importants de regeneració urbana basades en dos programes. En programes d'aluminosi, de lluita contra l'aluminosi, que afectaven els barris més pobres, en els barris més segregats, que han necessitat de reconstruir els seus habitatges, i en programes de millora de zones que estaven afectades per la desigualtat, que han sigut acollits a una llei que es deia Llei de Barris. En tota la Barcelona, en aquest període, s'han invertit 530 milions d'euros, és a dir, una quantitat força important. Aquesta inversió en pedra ha sigut molt important, ha donat dignificació als barris, ha sigut fruit del consens de totes les administracions. Però amb això arriba la crisi, i la crisi genera una nova segregació. Perquè ara que ho havíem arreglat tot bé els escenaris, les hipoteques, la pobresa, ha començat a separar encara més, a fer més evidents la separació en les oportunitats, en la qualitat de vida i en les possibilitats d'accedir als serveis. Passem bàsicament de polítiques de pedra a polítiques socials, de programes, d'incentius, de foment econòmic, de foment social. Com? Doncs bàsicament actuant sobre allò que en diem els comuns urbans. Els comuns urbans són el conjunt dels espais lliures i el conjunt dels equipaments i dotacions que doten en els barris i en totes les àrees de la qualitat urbana necessària. Si hem resolt el problema de les edificacions, és a dir, si s'han substituït les vivendes amb aluminosi, si s'ha promogut una nova urbanització, ara en què hem d'actuar? Doncs hem d'actuar, primer, en ajudar aquests barris a mantenir el caràcter propi. És a dir, aquelles polítiques d'excel·lència en què es pretén que tots els barris, que tota la ciutat sigui igual, s'han manifestat com a polítiques dolentes. Els escenaris de la ciutat han de ser diversos. Les persones s'han de sentir a gust i integrades a dintre del seu propi barri i han de gaudir d'aquest barri amb tots els espais lliures, amb tots els equipaments, amb tots els serveis que proporcionen la qualitat urbana, igual que en qualsevol altre barri de ciutat, però amb la seva pròpia identitat. Millorar els espais públics. En quin aspecte millorar-los? Hem fet la base, hem conquerit aquests espais públics en els anys anteriors, en els anys d'obres, els anys d'infraestructures. Nou Barris és un exemple extraordinari d'actuacions sobre l'espai públic de qualitat. Hem aconseguit que la qualitat física dels materials sigui la mateixa arreu Barcelona. I això és un exemple d'inclusivitat. Però ara en què hem de fer? Doncs hem de lluitar perquè aquests espais públics que han creat siguin inclusius, per tant, siguin utilitzats per tothom, siguin segurs, no siguin apropiats per col·lectius marginals que es dediquen a comerços il·legals. Estiguin ben mantinguts, les polítiques de manteniment d'espai públic són claus, estiguin ben dotats, tinguin wifi, tinguin accés a internet, siguin utilitzables pel conjunt de la població, siguin llocs d'ús democràtic, és a dir, la ciutadania els faci seu. I finalment, que el disseny d'aquests espais i el seu manteniment i les seves reformes sigui apropiat per la ciutadania, sigui propi dels veïns i els hi confereixi senyals d'identitat. I tercer, hem de treballar amb les xarxes d'equipaments. Equipaments que hem fet, és a dir, avui tots els districtes, tots els barris tenen equipaments, però aquests equipaments de vegades no funcionen bé. Ara hem d'entrar en les polítiques d'ús d'aquests equipaments, que no són verticals, venen de baix a dalt.
És a dir, no poden ser imposades, no poden obeir a criteris uniformes pel conjunt de la ciutat, sinó que han de ser dissenyades des de la pròpia ciutadania, mecanismes no de participació consultiva, sinó de participació gestora, perquè els propis veïns han de gestionar aquests equipaments, aquests serveis. En definitiva, la política d'intervenció en els barris que han sigut objecte d'aquesta fractura social com a causa de la crisi, són unes polítiques que han de tenir com a horitzó que fer dels espais oberts, dels espais públics i dels equipaments i serveis a l'eix central de les polítiques d'actuació forma part del seu ADN, de la seva pròpia personalitat.